I per tancar la programació d'estiu, també al Teatre de Ponent, la garriguenca Iolanda Sicara presenta divendres a les 9 del vespre Silencis, un petit muntatge a les divas del musical americà. Acompanyada a l'escenari per 5 músics, Sicara presentarà un espectacle on es podran escoltar temes dels musicals clàssics i més emblemàtics de Broadway, com Cabaret, West Side Story, Els Miserables o Víctor Victòria.